Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en Català. Avui us porto una partida espectacular que ens servirà per assolir coneixements de tàctica. En blanques tenim el grandíssim Alexander Alekhine, que va ser el quart campió mundial de la història. Després de Capablanca i abans de Mikhail Botvinnik, va ser campió del món durant més de 20 anys, des dels anys 20 fins als anys 40, i va ser l'únic campió del món que va morir sent campió del món. Va morir de manera prematura a Lisboa, en un hotel, una mica estranya. Un dels seus fills va dir que va ser assassinat. No s'ha esclarit el tema encara i queda una mica a la incògnita, no? Llavors, som a Lisboa, 1941, i Alexander Alekhine estava fent una exhibició de simultànies a cegues, és a dir, jugava diverses partides amb els ulls tancats, només jugava cantant coordenades i tot al seu cap. Increïble, ja veureu. Alekhine va sortir de E4, obertura per rei. El jugador de les negres, que sí que hi veia perquè no tenia els ulls tapats, es deia Supico, i va contestar E5, joc de peó de rei. I si ja has vist el vídeo joc de peó de rei variants del canal d'Escacs en Català, sabràs que aquí la resposta més popular dels blanques és cavall F3 atacant el peó de E5. La segona és cavall C3, i és 25 cops menys popular que la primera, que cavall F3. Cavall C3 se'n diu obertura Viena. La tercera és alfil C4, obertura d'alfil. La quarta és F4, gambit de rei. I la cinquena és D4, joc de centre, que és el que va moure Alexander Alekhine. Tot i que encara no hem fet el vídeo del joc de centre, center game en anglès, podem avançar que aquí la resposta més popular de les negres és acceptar el joc de centre. Se'n diu joc de centre acceptat, ed per D4. La segona resposta més popular dels negres en aquesta posició és cavall C6, que seria una transposició a la defensa Nimzowitz de l'obertura peó de rei, és a dir, E4, obertura peó de rei, cavall C6, defensa Nimzowitz. Això ho vam veure al vídeo obertura peó de rei defenses del canal d'Escacs en Català. I la tercera resposta més popular dels negres davant el joc de centre és D6, que seria una transposició a la defensa Pirc de l'obertura peó de rei, és a dir, E4, obertura peó de rei, D6, defensa Pirc. Doncs bé, aquí les negres van acceptar el joc de centre i van fer E per D4. Joc de centre acceptat. Un cop les negres han acceptat el joc de centre, el més popular dels blanques en aquesta posició és matar el peó amb la reina i fer reina per D4 i cavall C6. Això és la línia normal del joc de centre acceptat. Aquí el més popular és fer reina E3. Tornem endarrere. Joc de centre acceptat. La segona resposta més popular dels blanques davant el joc de centre acceptat és cavall F3, variant Kriesitsky del joc de centre acceptat. I la tercera resposta més popular en aquesta posició per part de les blanques és C3, gambit danès, que és el que va moure Alexander Alekhine. La filosofia del gambit danès i de tots els gambits és oferir un peó a canvi d'un avantatge de desenvolupament. Aquí les negres poden acceptar el gambit danès, que és el més popular, que és fer D per C3, o bé, refusar el gambit danès i fer D5. Això se'n diu gambit danès refusat, defensa Sorensen. Això ja veurem amb més detall quan fem el vídeo del gambit danès. Doncs bé, aquí les negres van acceptar el gambit danès, D per C3, i aquí les blanques tenen dos camins. O bé, matar aquest peó amb el cavall i fer cavall per C3, o bé, oferir un segon peó i fer alfil C4. Aquí el més popular és fer C per B2 i alfil per B2. Atenció a quina posició de les blanques. Han sacrificat dos peons a canvi de què? A canvi de tindre dos monstres aquí apuntant perillosament a l'enroc contrari, a més la reina apuntant aquí al centre, i les negres no estan fent res. Tenen dos peons d'avantatge però no estan fent res en desenvolupament. Molt interessant el canvi danès, que el farem segur en un futur vídeo. Doncs bé, tornem endarrere. Alekhine va plantejar el gambit danès i les negres el van acceptar. D per C3 i cavall per C3. Fixa't que aquí les blanques han sacrificat un peó a canvi de què? A canvi de tindre un cavall desenvolupat, la columna D oberta, i les negres no tenen res de desenvolupat. No? Continuem la partida. Alfil B4, clavant el cavall. Alfil C4, atacant el peó feble F7. Reina E7, atenció, que aquesta reina està amenaçant cruspir-se aquest peó, que no pot ser defensat per aquest cavall, perquè
està clavat el cavall pel alfil perquè darrere hi ha el rei. Per tant, aquí hi ha un perill que les negres es puguin cruspir aquest peó de E4. Aquí Alexandre Alekhine va moure cavall E2, convidant a les negres a cruspir-se aquest peó de E4. Les negres ho van valorar i no se'l van cruspir. Van moure cavall F6. Què hagués passat si s'haguessin cruspit el peó? Anem a veure. Reina per E4. I ara aquí vindria reina B3 amenaçant a l'alfil i alhora amenaçant un escac a la casella, al peó feble, F7. No? Aquí les negres haurien de fer alfil per cavall, B per cavall, si continua amenaçant el peó feble F7, que aquí s'hauria de defensar amb una reina E7, ja vindria en roc i les blanques estan molt millor en desenvolupament. Per tant, les negres no van valorar aquesta opció i no se'l van cruspir aquell peó. Tornem endarrere a la partida. Aquí van moure cavall F6, en roc i en roc. Alfil G5, atacant el cavall. Reina E5 s'aparta de la clavada i atacant a l'alfil. Alfil per cavall, reina per alfil. I ara va vindre cavall D5, atacant a la reina i alhora també atacant a l'alfil. Reina D6, defensant a l'alfil. I ara va vindre E5 atacant a la reina. La reina es va apartar a C5. Per què no es va cruspir la reina el peó? Doncs perquè s'hagués cruspit, diguem-ne que el cavall s'hagués pogut cruspir l'alfil, que quedaria indefens, no? Per tant, les negres no es van cruspir aquest peó i van haver de partir la reina a C5, continuant defensant l'alfil. Torre C1, atacant a la reina per rajos X, i la reina s'aparta a A5. I ara ve, endevina ara quina és la millor jugada per les blanques. Pots parar el vídeo si vols. Una pista, hi ha una peça negra que està atrapada o es pot atrapar fàcilment. Enhorabona, sí senyor. A3 atacant a l'alfil que no té caselles. Fixa't que aquí se'l cruspeix el cavall, aquí se'l cruspeix el peó, l'única casella que té disponible és C5. Però C5 és molt pitjor, perquè ara imagina't, no? Que fa alfil C5, vindria, pam, B4, trisora, i cauria l'alfil. Per tant, aquí les negres es van estimar, després de A3, es van estimar més cruspir-se el peó de A3, van fer alfil per A3, peó per alfil i C6 atacant el cavall, que s'aparta a E7 fent un escac, rei H8, reina D6, aprofitant que aquesta casella és feble, és ideal per la reina. La reina ara aquí és molt a prop de l'enroc. Reina D8, intentant millorar una mica la seva reina, que les negres aquí estan bastant malament, la veritat. Cavall D4. B6, aquí les negres poca cosa poden fer. Aquesta reina fa un paper brutal perquè està bloquejant aquest peó, aquest alfil no pot sortir per enlloc, aquest cavall tampoc, la torre aquí tancada, increïble, no? B6, com hem dit abans. Torre C3, moviment important que després veurem al final quina és la importància d'aquest moviment. Aquest moviment de torre C3 és el típic moviment d'ascensor que es diu, no? Quan les torres fan l'ascensor. C5, atacant el cavall, que s'aparta a F5. Alfil A6, proposant un bescanvi d'alfils, i hem arribat a la posició crítica de la partida. Pots parar el vídeo i troba la jugada guanyadora de les blanques. Una jugada brutal. Una jugada que no oblidaràs fàcilment. Doncs bé, la increïble jugada guanyadora brutalíssima de les blanques, que recordem, Alexandre Alekhine ho va fer tot amb els ulls tapats, és... Preparat? Increïble, eh? Reina G6! Atenció! És que cada cop que veig aquestes jugades on posen la reina davant dels peons, és que em fa riure, no? Perquè a mi aquestes jugades no les veig mai, no? I és que fa molta gràcia, no? Perquè aquí s'està amenaçant un escac i mata G7, no? Però clar, la reina aquesta ha de ser cruspida, no? Doncs si es cruspeix tant amb el peó de F com el peó de H, és escac i mat igual, no? Per exemple, anem a veure amb el peó de F, no? Imagina que la reina aquesta la maten amb el peó de F, no? F per reina. Ara vindria cavall per G6, escac. Aquí l'única jugada és cruspir-se el cavall amb el peó de H. Peó per cavall, i vindria torre H3, escac, reina H4, tapant l'escac, i torre per reina, escac i mat. Aquí el rei no pot anar amb aquesta casella que està controlada per l'alfil, recordem-ho, eh? Doncs bé, tornem endarrere. Ara imagina't que en lloc de menjar la reina amb el peó de F, se la mengen amb el peó de H. H per reina. Ara vindria, doncs, torre H3, escac i mat. Aquesta casella està controlada per aquest cavall.
Increïble! Això ho va fer amb els ulls tapats, no t'ho perdis. I torna'm endarrere, la posició crítica, torna'm endarrere. Quan Alexander de King va fer l'ascensor amb la torre i va moure torre C3, ja tenia en ment que aquesta torre aniria a la columna H i que ja podria obrir la columna H o amb el cavall, o amb la reina, etc. Déu-n'hi-do! Fins aquí aquest vídeo del canal d'Escacs en Català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci! Adeu!